Es tracta d'un estudi que constata que a Vilafranca hi ha com a mínim 143 establiments que no compleixen la llei de política lingüística, una llei de l'any 1998 que determina que els establiments han de retolar com a mínim en català. Si nosaltres en 2 setmanes hem estat capaços de trobar-los sense massa esforç, no hauria de ser tan poc difícil que la inspecció municipal s'hi hagués fixat. Però, malauradament, vivim en una societat, no només a Vilafranca, en què acabes sancionat si et passes 5 minuts del temps d'aparcament en una zona blava o per dur el CAT legalment a la matrícula, però no et passa res si incompleixes durant més de 25 anys la llei que obliga a retolar en català. La plataforma està a l'expectativa del funcionament de la nova regidoria de política lingüística a Vilafranca, però recorden que en aquests 25 anys de la llei mai cap consistori ha fet complir la llei ni ha posat cap sanció. Malauradament, si hem de ser justos, no podem obviar que no ha estat només aquest Ajuntament. Mai cap altre Ajuntament vilafranquí hi ha mostrat el més mínim interès real, si en traiem el petit període que Esquerra Republicana va tenir responsabilitats en política lingüística. Fossin del color que fossin, el català tampoc no ha estat mai una prioritat i potser per això podem constatar que mai, tampoc, no s'ha posat cap sanció administrativa per incomplir la llei de política lingüística a Vilafranca. Per tal de reivindicar l'aplicació de la llei, han iniciat la campanya amb la presentació del mapa, que també han volgut mostrar davant dels regidors del consistori, entrant al Saló de Plens mentre se celebrava el ple del mes de març. Demanen consciència lingüística a l'administració, però també als ciutadans. Cal defensar el català també des de les institucions. Quina força, quina seriositat pot presentar una llengua que no som capaços de defensar ni amb les poques eines que tenim? No seríem justos del tot, però si no poséssim de manifest que no tota la responsabilitat és de les administracions. Els ciutadans també hi tenim força culpa. De la mateixa manera que quan la llei no ens hi obligava, molts ja ho fèiem tot en català, també és cert que encara hi ha catalans que per desídia, per mandra o per inconsciència encara retolen especialment notes informatives en espanyol. Per tot això, Tot República, plataforma formada per l'Agrícol, la NC Vilafranca, CAL, Marxa de Torxes i Òmnium al Penedès, demana que es defensi el català des de les institucions per esborrar el mapa de la vergonya. Mantenen obert el web de Tot República amb el mapa, al qual els ciutadans hi poden afegir més informació.